sóc experta en papiroflèxia. He construït aquesta ciutat de paper. I avui farem casa meva. Doncs si vols saber com fer una casa com aquesta i més figures, primer dona a subscriure'm. Primer el pleguem per la meitat. Fem coincidir els cantons. I ara a l'altre costat, només per marcar on està la meitat. Aquest cantó ha de coincidir amb la meitat. I ara a l'altre costat. Ara fem sortir la teulada. Així. I ara a l'altre costat. Obrim. A més, es pot aguantar de peu. I no fa falta que sigui una fulla quadrada, també pot ser rectangular, del tamany que tu vulguis que sigui la teva casa. I si no tens paper de color, també el pots decorar al teu gust. I així tenir la teva pròpia ciutat de paper. Segur que t'ha quedat molt bé. Si t'ha agradat, clica a m'agrada i comparteix aquest vídeo amb els teus amics i amigues. I sobretot, vine'm a veure el teatre, a l'obra Aventura en Estel, i et presentaré un amic meu que ve d'un altre país. Segueix-nos al Facebook i a l'Instagram, al Gecko con Botas.